passava en aquell caminet? On portava, al final? No ho sé. Bueno, no ho sabia. I pensava, mira, ha d'anar a un lloc, perquè, clar, això està molt... I mirant on era el poble, pensava, si gira cap a la dreta, que jo continuo, tio, perquè després estic anant cap al poble directe i això és el que va passar, saps? És que jo no tenia por per mi. Home, has de tenir por. Era per al cos que està entrenat amb els comandos com tu, tio, aquí al costat... Bueno, no ens passem tampoc, però mira, alguns coneixements, nocions de comandos tens. I llavors, clar, per mi no tenia cap... Però el gos ja és més gran i no sé què, més problemàtic i tal, i és una responsabilitat des del Josep. Clar. Saps? I què passa si algú passa amb el gos? Clar, t'imagina que te'l carregues, li cau una pedra a sobre o alguna cosa i el mates, tio. No ho diguis això, tio. No, perquè no, tio, tot es pot dir. Una pedra que caigui d'un penya-segat i caigui sobre el gos. Que no n'hi ha, tio, són pinyes. No hi ha una penya-segat. Igual, que ve rebotant, però pot venir rebotant des de Montserrat. Estem en un pla, tio. O un meteorit, tio, que li cau un meteorit, tio. Això sí, això podria passar, no? Però la primera cosa que pensaria seria... que no era jo, tio, perquè, clar, estava aquí al costat del gos, tio. Pot ser que en aquell moment anava a acariciar-lo i... Quina sort, tio, perquè, mira, mig segon més, tio, i m'agafa la mà, tio. Però el caminet aquell portava a algun lloc o no, al final? Bueno, això és el que t'estic explicant, bàsicament. Sí. Això és la raó perquè estem aquí, no? Doncs vaig continuar i al principi molt bé, perfecte, i anava com pensava. I després d'un rato vaig pensar que, mira, això és més estret, i cada cop més estret, tio. Pensava que, però això no... On porta això, tio? Per què és més estret? Perquè no he vist cap altre lloc per sortir del camí entre el principi i aquí. És que no té sentit que sigui aquest. Però en canvi vas decidir seguir endavant. Sí, perquè després tenia curiositat. On deu ser això, no? Clar, deu ser. Pot ser que arriba, per exemple, amb aquest país màgic perdut, que només aquest és el camí que va fins allà, on hi ha unicornios i noies de 25 anys disposades a riure dels acudits. Bueno, gent jove, que és alegre estar amb el gent jove. Molt alegre, molt. Superalegre. I no estàs casat, allà és un altre món, és una altra dimensió. En aquell moment tens dues oportunitats, o que sigui un caminet que vagi per amb una riereta d'aquestes, o que sigui el país de Nunca Jamás. On el cel és rosa, i coses aquestes, no? Però com que al final devia ser un caminet normal, no? Sí, era un caminet normal. Bueno, no era normal, perquè començava de cop una mica més estret cada cop i després començava a baixar nivells una mica, quan abans era totalment pla i després d'un rato vaig veure que ja havia anat dins d'un lloc on era difícil sortir, saps? Sense tornar enrere. Joder. Saps? Perquè de cop no era un camí, sinó estava ficat en un lloc on hi havia com una muralla. Una muralla, tio. A cada banda, tio. Com azteca o... No, tio, no. No construït amb totxos. Però clar, havia baixat a dins... era un riu, era una conca d'un riu, era una conca d'un riu. Però no hi havia cap senyal. Clar, tio. A dalt semblava un lloc normal, saps? És molt traïdor, això, amb carruatges d'aquests, amb un cavall i tal. Això, tipus de cosa, no? Una gasolinera, vull dir. De Robin Hood i tot això, no? I llavors, de cop, més o menys, està convertit en això, no? I clar, feia pal després tornar enrere, perquè a part del que ja anava baixant i tal, pujar i després havíem caminat durant 15 minuts i no sé què. Clar, ja són tornar 15 minuts o jugar-te-la, no? No, perquè ja ho sabia que el que trobaria, a pocs metres segurament, seria un arbre que havia caigut o alguna cosa. Una de les escales mecàniques o un ascensor. Bueno, estava pensant algo per sortir d'allà, no? No, bueno, sí, algun lloc on es podria sortir, perquè clar, no seria perfecte, no? Que per sempre més, no? Però en canvi cada cop devia ser més traïdor, més intrincat. Bueno, clar, perquè cada cop, com si és aigua, i clar, cada cop és més estret, o, bueno, més o menys, no? I a més, el problema que n'hi havia també, que vaig trobar molt empipador, era aquelles merdes que creixen. Hòstia, els esbarzers, no? Sí, tio, que t'agafen amb aquelles punxes, tio. Clar. Primer és una sola punxa, però de seguida són 25, després 50, després 500. No? Sí, acabes com el Poison Ivy de Batman, exacte, saps? Una cosa d'aquestes, saps? No, i cada pas t'enganxen més, i al final està sempre... I l'únic camí és endavant, perquè enrere ja és massa tard per tornar, i es deu estar fent de nit.
Més o menys sí, perquè clar, de nit no, perquè clar, allà baix no arriba la llum, saps? Però doncs encara era de dia, però només que baixa el sol una mica i és bastant fosc. I tens raó, perquè en 20 minuts caminant o més, tornant, a més perquè pujar, pues, mira, ja serà nit quan arribo al final. Doncs potser el millor és això, de fiar que trobaré un... Trobaràs alguna cosa, clar. Una mica I si és un riu vas fins al mar vas aquí a Vilanova. Sí, clar. I des d'allà t'orientes i pots agafar un taxi per tornar o alguna cosa, tio. I tant, i tant. O construir una balsa i remuntar el riu, tio. Clar, construir una balsa. No, però robaria un o robes un barco. Després el tornaria, no? Deixaria una nota amb la meva adreça perquè em posi en contacte amb mi després o alguna cosa, però era una urgència. Penjat a l'àncora del transatlàntic. Clar, però tipus James Bond, quan ell ha d'agafar un cotxe o alguna cosa, no demana permís. Vull dir, l'agafa perquè això és una... Està en plena missió, no es pot. No és un obstacle, els cotxes. Clar. I què vas fer, tio? I pues no em vaig trobar res, tio. Va continuar i no vaig trobar cap arbre caigut, ni cap tros que havia caigut una mica. Estaves atrapat. Però la pinya a dalt, es podia veure la pinya, però no hi havia manera de sortir. I ja havia anat com un altre 5 minuts amb aquestes merdes també, que doncs, si havia de tornar també ara, a sobre tinc 5 minuts de passar per aquelles merdes. Cago en la puta, tio, quina por, tio. No, i tant. Bueno, tenia molta por pel gos, no? En aquell moment, clar. I pensava, ara què foto, tio? Perquè cada cop més fosc i no sé què, molt claustrofòbic en allà, saps? Tio. Que no m'hi podia passar. No. Tot ple, ja esgarrapat dels esbarzers, no, tio? I efectivament sí que era més estret perquè les parets estaven movint... Es movien? Es movien les parets cap a tu, amb punxes. Semblava, tio, però semblava, saps? I, clar, quan no tens llum, tot sembla més estret. Un tio com tu, en una situació com aquesta, fa molta por, tio, perquè tu, amb la formació militar que tens... Bueno, jo tenia les ulleres de... Però tu al cap de... Sempre vaig amb allò. Però tu al cap d'una hora, en una situació d'aquestes, tio, ja has reaccionat, ja has canviat. O sigui, quan el Josep diu, hòstia, el Nil no torna... No, però ja vaig pensar, passo i arribo al final, Clar. Perquè encara no havia arribat al final. I pensava, no ho torno enrere. I vaig decidir, mira, continuo perquè, mira, el poble està aquí, ha d'acabar això. Mira, arribo al final i per almenys veig si és el País Màgic o una porta d'Alicia i les Meravelles, jo què sé, o faig una pelada al genoll. Sí, o no sé què. I l'aigua s'ha d'escapar en un lloc. Clar, tio. Clar, i sembla que molta aigua ha passat per aquí. Doncs mira, vaig tirar endavant, encara més endavant, i al final sí que vaig arribar al final del puto camí, tio, que al final... Què hi havia al final? Hi havia una altra paret, tio. Una paret? Una altra paret. Però no hi ha cap riu que s'acabi amb una paret, no existeix això. El riu que s'acabi amb una paret no existeix. El riu va a un altre riu, el riu va al mar. Pot ser que evaporat abans d'arribar, tio, perquè és molt llarg això, ja t'ho dic, tio. Clar, el riu va començar i no va arribar, es va secar abans d'arribar al final, no? Alguna cosa d'aquestes, tio. I allà van decidir fer una paret. O el riu sí que ha trobat un lloc per escapar, que no he vist, tio, que m'he perdut cuidant del cos i tal. Doncs havia de tornar enrere, però el més aviat possible millor. És el que hauria d'haver fet fa 15 minuts, però vull dir, és igual. No ho vaig fer, no? Doncs tornar enrere, doncs començava a tornar enrere i ara sí que es feia fosc ja. I encara tenia tot el camí per arribar, saps? I pensava, hòstia, això què faig? Doncs el que havia de fer al final és posar-me de 4 grapes i córrer com el gos, saps? Et vas animalitzar. No, perquè si no, amb aquestes tendrils allà... Sí. Clar. Era l'única manera, perquè si no, perquè durant els primers segons, tio, em comencen a agafar... Clar. Tot estripat, la samarreta, tot estripat. I de fet, quan el Josep et ve a veure al cap d'una hora, ja t'has convertit en un animal, ja no recordes el llenguatge dels humans, ja no saps... Només t'expresses amb... Sí. Bueno, segurament haurien trucat els serveis d'urgències i tal, que em vinguin a buscar helicòpteros amb focus, passant per sobre aquest... No ho sabem en aquests moments, ara venen els profetes, i clar, venen tots equipats com astronautes... I et troben allà que has matat el gos, te l'has menjat per sobreviure, perquè l'important és nutrir-te, s'ha de menjar i amb la seva pell... Això és un consell, T'has vestit amb la seva pell. Sí, clar. Tot està ple de trampes, que quan avancen els serveis de seguretat, senyor Stokes, tranquil, no es preocupi, ja estem... Se'ls hi...
pals d'aquests... Com el primer Rambo, tio. Com el primer Rambo, sí, totalment això, lianes que els agafa pels peus. Sí, sí. I jo, quan em troben... I tu ja no saps parlar, eh? Exacte, quan em troben allà, al final de tot el camí, saps, contra la paret, així... Amb molta barba, ha passat una hora, però tens una barba tremenda. Sí, tio, i estan allà amb les llanternes i tot això, hi ha algú dient, Nil, calma, vine amb nosaltres, portarem... Clar, recordes això? T'ensenyen una foto... Amb la pell del cos a sobre. T'ensenyen una foto de la teva dona, no? Recordes això? Clar. Els dards amb... Quasi hem arribat aquí, tio, amb allò. Perquè, clar, no pensava que sortiríem mai, saps? I al final, clar, he sortit al final... Bueno, fins i tot, abans d'arribar fins al final, sí que vaig trobar un lloc per sortir després. Clar, sempre. I, clar, que no havia vist quan anava cap allà tan confiat, xiulant amb les mans a la butxaca, saps? Que va començar superbé a la caminada i no sé què. I vaig sortir aquí, vaig sortir amb una vinya, però a 500 metres de casa, no? I la teva dona et va venir a rebre amb una abraçada i tal. Clar, no. I la grua va pujar, i va veure la vinya amb tu i la teva dona abraçats, es va allunyar i van començar a sortir els crèdits. I el gos al costat hauria de dir alguna cosa al final. Pues, bàsicament va ser una cosa així. Però quan vaig arribar a casa, en lloc d'allò, em van rebre amb... On collons has estat tu? No ho saps que haig d'anar no sé on, però què has fet amb la samarreta? Saps? Perquè això era la samarreta que la meva mare va donar per... Aquest gos està mort. Has matat el gos? No, tio, perquè després saps que... Hòstia, sí, la rasta, si la mato, després què falta? No sé què fas, tio. Algú hauries de fer. Hauria de fer un gos. Anar a un veterinari, tio, o una tenda a veure si tenen gos igual. Si el poden cosir, vols dir, el veterinari o alguna cosa? No, perquè si agafa... Ai, podries fer, per això. Podries anar al lloc a la tenda, perquè un gos igual no el trobaràs. Doncs saps el que pots fer? Pots comprar com 20 hàmsters. Clar, li dones 20 hàmsters. I els poses dintre del pell del gos, saps? Perquè estan movint i tal. Poses el corretge, perquè així el pots... Però l'acuses, no? I has d'ordenar dintre els hàmsters de tal manera que allò es mogui. Amb això que sempre portes per fer el teu propi braç, això que no ho faràs servir tot, no? Un petit cavall de Troia ple de hàmsters. Cavall de Troia ple de hàmsters amb la pell de la rasta, no? I li tornes... Josep, aquí tens el rasta. Rasta, vés. Hòstia, està raro aquest gos, no? Amb un ull penjant, un ull penjant i un cap de hàmster traient el cap per l'ull, no? Està raro, no? Dius, no, és que deu tenir gana. Podem parar això, sisplau. Sí. És que no, parem-lo, tio. S'ha acabat el capítol. No, perquè ara estem fent gràcia a nosaltres, però ningú més, Adéu, aneu.